a nivell local, tipus mercat, d'un gran gasto, això ho faríeu realment? Si faríem el mercat? No, si faríem un referèndum a l'hora de gastar-se tal quantitat de diners en el poble, en que anara el programa electoral, com van fer. Nosaltres ho faríem, això? Clar que faríem un referèndum. És més, inclús ahir va haver el plenari de gener i nosaltres portàvem aquí una moció per ampliar la participació ciutadana. És a dir, anem a veure, no se li pot preguntar al ciutadà cada decisió que ha d'adoptar un govern, perquè això entorperia el procés de decisions i al final acabaria per no decidir-se res i per tant per no realitzar-se cap activitat ni cap obra. Però sí que hi ha moments determinats on van invertir-se grans quantitats de diners en qüestions molt concretes i molt determinades que no estaria de més preguntar-li a la gent. No estaria de més, no. Seria convenient preguntar-li a la gent: vostès volen que fem això o no volen que fem això? Però és que la pregunta és complicada, perquè, clar, no és el mateix dir tenim 1 milió d'euros o tenim 2 milions d'euros que ens l'hem de gastar perquè ens sobra. D'acord? En què ens el gastem? Doncs podem fer una piscina, o podem fer un poliesportiu nou, o podem fer un mercat, o podem fer moltes coses. La situació és: hem augmentat el deute de l'Ajuntament. Ens hem gastat 6 milions d'euros en un pàrquing que quasi ningú utilitza. Havíem promès que faríem el pàrquing i el mercat i que ens costaria 0 euros. I hem arribat a una situació en la que no tenim diners per a fer el mercat. I anem a hipotecar-nos encara més per a fer el mercat, sí o sí. Enteneu la diferència? És a dir, no és el mateix dir tenim aquests diners, a veure que ens el gastem, que no tenim diners, ens ha eixit mal, però anem a fer igual. Per tant, clar que sí que s'ha de preguntar i s'ha de consultar a la gent en moments determinats. Clar que sí.